Prop de 1.200 motoristes d'arreu de Mallorca han participat en la 15a edició del Motorrock Mallorca. Cremant benzina, han sortit a les 11 del dematí del carrer Jaume III de Palma. De volta els ha duit per diversos pobles de l'illa i ha acabat a Magaluf. Donant continuïtat a la Volta a Mallorca, estem amb el moviment 140, és a dir, reivindicant la velocitat 140 per autopistes i autovies. És una plataforma a nivell estatal a la qual estem adherits.